avui parlarem de les diferents categories d'armes. Les categories d'armes les trobem al Reial Decret 137 de l'any 1993, en concret al seu article número 3. Aquí establirem algunes diferències bàsiques. Arma semiautomàtica, arma de repetició, arma d'un sol tir. L'arma semiautomàtica és aquella en què quan premem el disparador una vegada efectua un sol tret però es recarrega automàticament. Les armes de foc de repetició són aquelles en les que quan premem el disparador una vegada efectua un tret però per tal d'introduir la següent bala a la recàmera hem d'accionar algun tipus de mecanisme manual. No sé si heu vist aquests rifles alguna vegada, que són rifles de cerrojo, que un cop s'efectua el primer tret, manualment s'ha de tirar la palanca cap endarrere i cap endavant per tal d'introduir una altra bala del dipòsit de munició a la recambra. I les armes d'un sol tret són aquelles que segueixen la mateixa dinàmica, premem una vegada el disparador, disparem un sol tret, però no tenen dipòsit de munició. Sempre hem d'introduir manualment la bala a la recàmera després d'efectuar cada tret. La primera categoria d'arma està destinada a les armes de foc curtes. Especifica l'article pistoles o revòlvers. Bé, què entenem per arma de foc curta? Per arma de foc curta entenem tota aquella arma, el canó de la qual no tingui una longitud superior a 30 centímetres o bé no tingui l'arma en general una longitud superior als 60 centímetres. La segona categoria fa referència a les armes de foc llargues, és a dir, totes aquelles armes de foc que no són armes de foc curtes, o bé destinades a les funcions de vigilància o guarderia, o bé amb canó d'ànima ratllada. Què signifiquen armes de foc llargues ratllades? Són aquelles armes de foc l'interior del canó del qual està estriat o està ratllat per tal de que el moment en què surt el projectil surti fent circumferències i millori en la seva precisió. La categoria número 3. La categoria número 3 fa referència a les armes de foc llargues de tir esportiu, a les armes de foc llargues d'ànima llisa, és a dir, a diferència de les de la categoria 2, aquestes armes de foc llargues tenen l'ànima del canó llisa, no estan estriades i, en conseqüència, no tenen tanta precisió, i aquelles armes d'aire o de gas. És a dir, armes que de la mateixa forma que les armes de foc tenen la finalitat de llençar un projectil, però en aquest cas el mecanisme accionador s'efectuarà a través o bé de gas o bé d'aire comprimit. La categoria 4. En primer lloc fa referència a carabines i pistoles de tir semiautomàtic o de repetició, d'aire o de gas. I, en segon lloc, fa referència a carabines i pistoles d'ànima llisa o ratllada i d'un sol tir, d'aire o de gas. La categoria 5. Armes blanques i de fulla, tallant o punxant no prohibides. Quines estan prohibides? Per exemple, les navalles automàtiques. Les navalles automàtiques estan prohibides i els punyals també estan prohibits. Què considerem un punyal? Un punyal és tot arma blanca, és a dir, arma amb una fulla tallant o punxant de ferro o materials similars, la fulla de la qual medeixi menys d'11 centímetres. A més, fa referència també als gabinets o matxets utilitzats per les unitats militars. Categoria número 6. Armes de foc històrica o que es conservin pel seu caràcter històric. Aquí hem de tenir en compte que no totes les armes antigues són armes històriques. Les armes antigues són totes aquelles la data de producció de les quals sigui anterior a l'1 de gener de l'any 1890. En canvi, les armes històriques són aquelles armes que estan especialment relacionades o bé amb un personatge històric o bé amb un fet històric.
La categoria 7. Armes anestèsiques, és a dir, armes fetes servir per a llançar dardos tranquil·litzants anestèsics, ballestes, armes Folberg, arcs, armes d'alarma, senyal i llançabengales. Aquí farem una petita puntualització sobretot en les armes Folberg. Les armes Folberg són armes de foc, però són armes de foc que fan servir munició anomenada munició Folberg, que és una munició de calibre especialment petit. Les categories 8 i 9 són d'especial rellevància. Per què? Perquè les categories 8 i 9 van ser introduïdes per la última reforma del reglament d'armes. La categoria 8 fa referència a armes acústiques i armes de salves. I la categoria 9 fa referència a armes inutilitzades, és a dir, armes que anteriorment eren armes de foc, però s'han tractat de tal forma que actualment no podrien efectuar un tret. Estan totalment inutilitzades.